40.000 francs al mes? Ei, ja li he dit. És per la petició demà, oi que ho entén? Escolti, no voldria... escolti, sóc un home de paraula, o sigui que ja la pot fer quan vulgui. Gràcies. Sí, apa, bona Moltes sort. Moltes gràcies. Senyor Barnier, tinc el gran honor de demanar-li la mà de la seva filla. Què? Sí, senyor Barnier, és la seva filla. No! Sí. Oh! I això és per la senyora Barnier, una mostra de la meva gratitud. Em portis aquestes flors! Sí, senyor. Vostè, vingui! Cap aquí! Va, cap aquí! No, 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 cap aquí! Cap aquí! Cap aquí! Segui! Segui! Bernadette, vagi-se'n. Sí, senyor. Escolti, com és que... Foti el camp! Com és que coneix la meva filla, vostè? Ens vam conèixer per casualitat fa un any i mig, a les carreres. Jo no sabia que era ella i quan ho vaig saber no li vaig dir que era jo. Com? Vull dir que no vaig gosar dir-li que era un pobre empleat del seu pare. En aquell moment guanyava 100.000 francs al mes. Tenia complexos. Sembla mentida. Digui-m'ho a mi. Escolti, jove, és molt trempat, però li confesso que m'esperava casar la meva filla bastant millor. Precisament per això li demano el càrrec de director comercial de les empreses, Barnier. Miri, ni aquest càrrec ni els 550.000 francs al mes li permetran mantenir el tren de vida que la meva filla ha conegut fins ara. M'havien dit que vostè li donaria un dot de 40 milions. Qui li ha dit això? Ella mateixa. En primer lloc, és totalment fals. En segon lloc, sospito que potser la seva intenció és casar-se amb la meva filla amb l'objectiu de fer un bon negoci. Si em vull casar amb la seva filla, és per l'amor que sento per ella. Si a més d'això té un dot gros, no trencarem pas per això. Trobo que fa uns raonaments ben estranys. Uns raonaments que en aquest cas em disgusten especialment. Senyor Barnier, per demostrar-li que no em vull casar per interès, li puc assegurar que donaré tota la meva fortuna a la seva filla. Li servirà de ben 64.723.000 francs. Què? 64.723.000 francs o 647.230 francs, dient-ho en francs nous. Vostè? Jo? Ha rebut una herència? No. Doncs d'on els ha tret tants diners? Els hi he robat. Què? He dit, els hi he robat. A mi? A vostè. Però què diu? No pot ser, home. I tant que sí, li asseguro. És impossible! No perdi la calma, senyor Barnier, li explicaré.